Professor? A veure, és que jo aniria una mica més enrere. Anem amb vostè, que vostè és l'expert. A veure, el que diu Madrid que hem de retallar la despesa, és que té raó. A veure, agafant els números, Catalunya va tancar l'any passat amb un dèficit del 3,9%. I Madrid ens demana l'1,3. Sí, correcte. Per baixar del 3,9 a l'1,3 hem de baixar al 2,6. I això com es considera? Retallant despesa. Ara, per què ningú parla del dèficit fiscal interregional? Una altra vegada. És el meu tema, ja ho sé. Catalunya està donant a la resta d'Espanya el 8,7% del PIB, que això són entre 12 i 16.000 milions d'euros, segons es calculi. Si Catalunya tingués aquests diners, o almenys part d'aquests diners, tindria superàvit pressupostari i pràcticament no tindria deute. I d'això no parla ni el govern ni l'oposició. Per què? Per què? No ho sé, però jo crec que el truco del tema, el fons del problema és el dèficit fiscal interregional, perquè estem barallant... Però potser, perdoni, no parlen d'aquest tema perquè saben que això és inamovible. No és inamovible. La postura del govern espanyol és inamovible en aquest sentit. No, a veure, torno a dir que no és inamovible, és a dir, hi ha un tema, les empreses, què diuen les empreses, què diuen la Cambra de Comerç, què diuen les institucions? No parlo de polítics, els polítics no, jo parlo de qui genera el PIB, qui genera l'activitat. Anem a veure, segons les comptes de l'Estat, la millor autonomia, la millor comunitat autònoma d'Espanya aquest any passat ha sigut Castilla-La Manxa, perquè ha crescut, Castilla y León, perquè ha crescut el 0,8%. Però Castilla y León té un superàvit fiscal del 7,57. I com l'aconsegueix aquest superàvit? Perquè li donen, resulta que Catalunya ha tingut un dèficit fiscal del 8,70% i, per altra banda, de sanitat, la despesa per habitant està en el 9è lloc d'Espanya. O sigui, donem i a sobre estem en el 9è lloc. D'inversió per càpita estem al 10è lloc, És a dir, i a sobre ens diuen que hem de retallar perquè tenim dèficit. És que, a veure, per favor, que algú parli del dèficit fiscal interregional, per favor. Que aquest és el fons del problema. Ja, però d'això en parlen grups, en aquest cas, que ara mateix tenen representació parlamentària, però que no tenen, diguéssim, massa seguiment. Jo no estic polititzant absolutament. Però aleshores, si el govern no parla d'això, què hem de fer? On té la sensació que estem atrapats, perquè el govern espanyol, evidentment, del tema no el toca. El govern català, aquesta qüestió del que hem anat sentint aquests dies, només es parla de retallar. Ara escoltàvem a Joaquim Nadal, que és mentida que s'hagi de retallar el 20%. Vull dir que, clar, estem en un cul de sac, no? Jo penso que, en primer lloc, l'opinió pública tindria d'estar totalment sensibilitzada de que existeix aquest dèficit fiscal internacional. En segon lloc, què opinen les empreses? Què opinen la Cambra de Comerç? Què opinen les institucions? No parlo dels polítics, parlo de les institucions econòmiques. Un cop sensibilitzada l'opinió pública, que crec que, per exemple, en aquest programa vostè ho ha anat explicant reiteradament, clar, el govern català diu, bueno, molt bé, ja hem sensibilitzat la gent. I s'han de pagar les nòmines. El govern espanyol ens apreta recordant que hem de fer, com vostè deia, hem de fer un dèficit de l'1,3%. Sí. Aquí hi ha gent que fins i tot hi ha un rum-rum que corre que si això és una maniobra per suspendre a través d'un moment d'insuficiència econòmica l'autonomia de Catalunya. A veure, és que el pitjor del cas és que en teoria és possible. Clar, és que jo dic perquè és un rum-rum que comença a agafar força de recuperar diferents competències que han estat transferides a Catalunya perquè com que econòmicament no són viables, perquè Catalunya no les pot sostenir, de recuperar-les i de recuperar en aquest cas el control des de Madrid. Sí, això el Partit Socialista i el PP el que es diu és que estarien, diguéssim, a favor d'aquest control. A veure, és que això és kafkià. Per una banda, això dit que teòricament és possible, sobretot màxim després que s'ha signat el 25 de març el Pacte de l'Euro. Al Pacte de l'Euro hi ha una clàusula exactament que diu que els governs són responsables tant a nivell nacional com subnacional, és a dir, regional i inclús municipal, de que es cobreixin les comptes que s'hagin pactat a Brussel·les. Què significa això? Significa que si un ente, sigui local o un banc, no compleix, pot ser intervingut. Què significa ser intervingut a nivell d'una regió, d'una comunitat autònoma? Recuperar competències. És a dir, el raonament seria, com Catalunya no ho sap fer, agafem les seves
Sí, però perdoni, d'acord. Escolta, que és un argument que hi ha aquest run-run que cada dia sona amb més força a diferents, no només segons quins àmbits et mous, sinó que també sona a diferents, diguéssim, mitjans de comunicació amb diferents punts de vista polítics. Ja li dic que teòricament es pot fer. Bueno, el govern ho pot fer. Ara, una altra vegada... I pot ser que es pensi en la possibilitat de, diguéssim, ofegar Catalunya econòmicament, que és el que està passant, perquè estan ofegant, i d'aquesta manera recuperar aquestes competències i intervenir... Home, clar. No, a veure, les competències... Home, perdoni, o sigui, el fons de competitivitat no el paguen. El que vostè però això és calderilla. El fons de competitivitat és calderilla. Però tampoc la paguen. Després, el dèficit, 16.000 milions. Després, vostè em deia... Dèficit fiscal internacional. També, aquí tampoc ni se'n parla. Ni se'n parla. Escoltem el conseller Mas-Colell, jo li vaig veure pràcticament desesperat de dir, escolti, nosaltres no podem rebaixar més, perquè ja, realment, la imatge que s'està donant de tancar llits, de tancar hospitals... Quiròfans, clar, ja més ja no podem. Aleshores, la sensació és que anem abocats a això, no? Sí, però és que jo penso que el govern, l'Estat, no vol recuperar les competències econòmiques a Catalunya. Doncs aleshores per què ofega? No, el que vol és que Catalunya continuï donant aquest 8,7% o el que sigui per arreglar problemes d'altres. Per exemple, Extremadura. Extremadura té un superàvit fiscal del 17%, 17,78%, sí. Però Extremadura, tanta indústria, tant potencial econòmic... 17,78%, és a dir, per què? Perquè Extremadura té uns problemes tan brutals que no és capaç de generar el que genera només si altres li donen. És a dir, això va quedar molt clar l'any 1980 amb la LOFCA, amb la Llei Orgànica de Financiació de les Comunitats Autònomes. Aquesta llei el que va fer és, el que va reconèixer és que com que Espanya no pot créixer, per arreglar, entre cometes, la situació, traiem els que tenen alguna cosa per donar als que no tenen. Punto pelota. Sí, però ens treuen tant que nosaltres els que quedarem pobres. I ara tenim el que passa ara. Ara tenim el problema del dèficit. Ara tenim aquest problema, el del dèficit, però és que a més tenim el problema del deute, perquè clar, és que es parla de tantes coses que al final ningú baixa al detall. Quan va ser? El novembre, no?, que va fer la Generalitat aquella emissió de deute públic? El 4,75%. Que per cert, n'han fet un altre ara. Sí, el 5,5%. Ja ens demanen més per comprar la deute. Per què? Perquè, evidentment, tenim problemes. És a dir, és que això, de veritat, des d'un punt de vista econòmic, tècnic, és que és inassumible. És a dir, tenim benefici real, comptablement tenim pèrdues. Això és de ciència ficció. Realment és de ciència ficció, Catalunya té un benefici. Però quina solució li veu vostè? Penso que les empreses tenien d'agafar protagonisme amb aquest diàleg. I dir què? S'ha de dir que Catalunya té aquest problema. Avui he sentit el president de la Cambra de Comerç i aquesta qüestió ni l'ha tocat. Bueno... Una entrevista que avui li han fet a aquesta casa. Li ha tocat. Li ha tocat, però se li ha preguntat a aquest senyor? No sé si l'ha preguntat. Jo el que he anat sentint, no he sentit tot, però els trossos que he sentit, anava explicant que les empreses s'han d'obrir a l'exterior, les pimes també, però clar, aquesta reivindicació que fa vostè, és que jo no la sento ni pels polítics ni l'escolto. Perquè és molesta. La societat civil. Perquè és molesta. La societat civil, desgraciadament, és que molt poca gent sap d'aquest tema, perquè és un tema una mica tècnic. Divendres, cimera que organitza la Generalitat amb tots els... Cimera de la crisi. Cimera de la crisi, amb partits polítics, empresaris... Al Palau de Pedralbes. Al Palau de Pedralbes. Això no es va tractar. No es va tractar. Per què? Per què? No sé, jo li pregunto, no sé. Perquè és un tema molest i lleig. Però per què és lleig? Escolti'm, si aquí a Catalunya hi ha... Bueno, molest, perdó, un moment, molest i lleig, vale, serà molest, però és la solució. Perquè és la solució. Perquè si no, vostè, pel que entreveig amb el que vostè diu, no tenim sortida. No tenim sortida. Sí, cada vegada més pobres. Què és el que està passant? Cada vegada més pobres. Què és el que està passant? És a dir, cada vegada més pobres, però amb el PIB que generarem, amb el valor que generarem, a sobre tindrem que continuar donant un percentatge als altres. És a dir, se'ns demana un doble o triple esforç envers dels altres per arribar al nivell dels altres. Exacte.
Això es tindria de difondre, això la gent tindria de parlar al carrer d'aquest tema, perquè és la solució, Sí, és la solució. Però això la gent parlant al carrer, què vol? Amb tots els respectes, potser una part de la societat sí que parlaria d'aquesta qüestió, però la resta estan pel Messi, per altres coses. Sí, cap de setmana que fem. La gent diu, ja tinc prou problemes jo, que ara jo aquí demanar, en aquest cas, això, no? Això que vostè demana. Jo, per exemple, és que ho diria de veritat, em sembla que és vergonyós, però vergonyós, que Catalunya tenint un dèficit fiscal del 8,70% del PIB, la seva despesa sanitària estigui en el 9è lloc. En el 9è lloc. És a dir, que tenim per davant a 8. I la majoria d'aquestes, és a dir, tenen superàvit fiscal, és a dir, que els estem donant nosaltres. És a dir, que l'assistència sanitària o la inversió que s'està fent a altres comunitats s'està fent amb els diners nostres. I perdonin, jo vull que quedi molt clar que jo no estic parlant de política. Això no és política, Això és un tema econòmic. Això són cèntims. Sí, això no és política. Però torno a insistir, si hi ha aquests números que són claríssims, torno a insistir, si a nivell polític no se soluciona, és que no es pot solucionar. És que és insolucionable. Perdoni, aquí vull dir, amb aquests números, si no és a nivell polític que s'arriba a un acord, a un pacte que sembla que no s'arriba, ni s'arribarà, perquè si es demana el fons de competitivitat i tampoc el tornen, doncs què han de canviar les coses perquè... A veure, jo penso que si... Per variar el producte interior brut de Catalunya. Bueno, jo penso que si el govern català comencés a parlar d'això, les coses podrien anar d'una altra manera. Escolti, això és com una revolució, que veu vostè. Bueno, a veure, jo crec que no és una revolució. Perdoni, la senyora Thatcher va dir a Europa, I want my money back, vull els meus diners, i li van donar. I li van donar. I vostè creu que el president Artur Mas el que hauria de fer és plantar-se a Madrid i dir, vull els meus diners. Els diners que són nostres. Però això ja ho han fet tots. Vull dir, això en el seu dia ja ho va fer... Bueno, ho va fer... A veure... Ho va fer Semifé el president Pujol, Maragall, tots han reclamat els seus diners. Clar, per on passa? Si no és un gest polític, realment no tenim solució. Jo penso que això es tindria de... Però torno a dir, no des d'una perspectiva política, sinó des d'una perspectiva tècnica, econòmica. És a dir, tenim un problema... Vostè creu, perdoni, que vostè parlava dels empresaris. Vostè creu que els grans empresaris que evidentment Catalunya... Tenen cèntims. No, és on tenen la... En fi, potser tenen la seu, però que evidentment venen i tenen representació i la tenen a Madrid, i la tenen a Espanya, i la tenen a l'estranger. Ells entrant amb aquest tipus de guerra, si els és perjudicial per ells, a més al cap i a la fi els és igual. No, igual tampoc. I tant, perquè els seus negocis, els grans empresaris, escolti, el negoci és Espanya i és el món, no és Catalunya, el PIB, tot això... Però si Catalunya, el seu teixit industrial són pimes. Escolti, la Cambra de Comerç n'ha fet un far de fer documents, de les infraestructures que falten i tal, i de què ha servit? Cada any fan la llista, el dèficit d'infraestructures, el que ens deu Madrid, molt bé, fan la carta als Reis, molt bé, queda allà, es reuneixen tots els de la Cambra de Comerç, que per cert paguem la quota, i allà queda. I de què serveix? Bueno, perfecte, llavors sí que el govern tindria de dir coses, que no diu. Doncs aleshores ja passem a la vessant política. No, però això ve després. Això és un problema tècnic, és un problema de pobresa relativa. Recordo una reunió de la Cambra de Comerç que van reclamar, en aquest cas, a l'aeroport del Prat, que fos privatitzat, en aquest cas, que es canviés la gestió. I tant. I ara Zapatero, comença a parlar de... Bueno, perquè no en teni 5, però... Exacte. Però perquè no en teni 5, però perquè no res, Vull dir, de què va servir? De res. A veure, jo... Perdoni que sigui pessimista. Sota el meu punt de vista, jo penso... Però en aquest cas soc més que vostè. Sí, sota el meu punt de vista jo penso que es podrien fer coses que no es fan. Però què? Senyor Niño, vostè creu que el senyor Artur Mas, el president Artur Mas, hauria de sortir i dir, miri, escolti'm, a Extremadura hi ha 500 llits d'hospital que estan pagats amb els nostres cèntims i nosaltres n'hem de treure aquí 400, aquests 500 llits són nostres. Pues algo así. Doncs ja està armat, Però és molt ingenu això que està dient, com ha de sortir. Perdoni, a veure, comptes clars. Però això no és política, Això no és política,
Això no és política, Això no és política. Però qui ho té que explicar? Però això qui ho ha d'explicar? Si no ho explica el president, qui ho explica? Perquè aquest que ho expliqui no podrà sortir ni de Catalunya. L'hauran de tancar aquí en un búnquer. Evidentment. Clar. Perquè si dius això... Si diu les veritats per la veritat. No, i veuràs tota la força mediàtica d'Espanya, si tu surts a dir això... No, per això dic que la situació... Els catalanes que no es quieren robar. Bueno, per tant, dit això, que algú ho ha de dir, aquest que se toca a vostè, perquè veig que ho està dient vostè, poca gent més, vull dir que de moment ho diu vostè, dit això, pel que fa... Perdó, i ningú m'ha dit que sigui mentira, Ningú m'ho ha dit fins ara, Jo, on puc, ho dic això, i ningú m'ha dit que no sigui cert. O sigui que, curiós. Sí, dic, bé, això quedarà com queda, perquè li veig poca... No veig el valent que vulgui tirar endavant això. I després una altra cosa, li vaig dir una cosa. No tota Catalunya estaria d'acord, o sigui, perquè Catalunya és molt... Bueno, és... Eclèctica. No tota Catalunya estaria d'acord amb aquest número, però molta gent que diu, escolti, ja em sembla bé perquè hi ha el concepte de la solidaritat. Sí, no, perdó. A veure... I aleshores molta gent està en contra de dir, escolti, nosaltres estem a Espanya i a Espanya hi ha la reciprocitat de la solidaritat. A veure, d'entrada... Molta gent amb aquest discurs no li vingui. A veure, d'entrada a ningú li poden obligar a ser solidari. Se és solidari o no se és solidari. Obligar a ser solidari... Però això és el que està passant. Catalunya és obligatòriament solidària. D'entrada, en segon lloc, aquesta persona que potser a Catalunya discutiria això, li diria, mira, saps què? Aquesta intervenció quirúrgica que t'han de fer, tindrien de fer ara d'aquí a 2 anys. Què és el que passarà? Sí, a veure què diria. No, és que és el que passarà. Sí, a veure... O bé, ara al col·legi tens 30 alumnes per classe, no? Tindràs 45. Què és el que passarà? A veure què dirà. O els peatges incrementats un 30%. O l'IBI incrementat un... Doncs això és el que passarà. A veure què dirà aquesta gent. No, és que això és el que passarà. Ja. No, això és el que passarà. Ara, jo perdoni, però jo crec que tal com estan les coses, crec que hauríem de copiar el model alemany i fer un govern de concentració. Com va fer la senyora Merkel en el seu dia amb l'Herrera. I li vaig dir una cosa. I arremangar-se tots perquè la situació és molt fotuda i o tots els partits donen suport i es recolzen uns als altres o si no, no tenim res a fer. Perquè, clar, ara és molt maco estar a l'oposició i anar dient que els retalls, que clar, que això no és social, que això no... Clar, però escolti'm, és que hi ha un deute que vostès van generar en el seu moment, que tampoc van fer res. Vull dir que, clar, aquí o tots ens arremanguem i tots ens posem les piles i tots, com vostè diu, fer aquest front que vostè parla d'aquesta diferència econòmica del producte interior brut, o tots a una, tots en aquest cas a les forces més, un govern de concentració, o sigui, no farem res, perquè aquí al final, al cap i a la fi, tothom mira la seva barraca. Com que venen les municipals, ara ja anem tots aquí a anar a tirar. Bueno, és que el momento cero, jo crec que el momento cero serà el 23M. És a dir, després, jo penso que aquí hi ha un stand-by, hi ha una situació de stand-by no sé, de que ningú... Les altres comunitats, perdoni, què retallen? O els ajuntaments què retallen? O sigui, ningú retalla res? No, bueno... Només retalla la Generalitat? No, hi ha ajuntaments per Espanya que estan, de veritat, estan en fallida tècnica. Quan començaran a retallar? El 23M. Clar. És a dir, jo penso que aquí hi ha una... Inaugura i a veure què passa. Jo penso que ara estem en una situació d'espera tensa, però d'espera tensa fins al 23M. El 23M, de veritat, penso que ens arre la vida i a muerte. El 23M aquí agafa de la cadira perquè hi haurà bufetades... Serà que altres comunitats autònomes, com per exemple Madrid o València, per exemple, no tenen deute. Jo no sento retalls per enlloc, al contrari, inaugurem un aeroport que no hi ha ni avions. Madrid té molt poc deute, a nivell de comunitat, el que està totalment immers en deute és l'Ajuntament. Allò és que el deute de Madrid no es pot pagar. No es poden pagar 7.000 milions d'euros. És que això no es pot pagar. El problema serà què passarà després. Perquè el que dèiem abans del deute, el problema és que com Catalunya té aquest dèficit, per aquests 2 dèficits, ha d'emetre deute. Però com té el problema que té de dèficit, la deute se li valora poc, amb la qual ha de pagar molt per aquesta deute. Està anant buscar baixar la qualificació de deute a Catalunya. Sí, cada cop pitjor, clar. En conseqüència, clar, és que això s'està deteriorant cada vegada més. Bueno... Hi ha una persona, ara que deia això, la Mònica, diu que si això passés al contrari fossin les altres comunitats, les indignades segur que no tindrien tants miraments a dir prou, no? No, és que a veure, Catalunya té, entre cometes, la desavantatge de que genera el 18,80% del PIB d'Espanya. És a dir, si Catalunya generés l'1%, no hi haurien problemes. Però a Catalunya la necessiten perquè dongui.
puro, punto. La necessitem perquè dongui. Però escolti, amb aquest argument que vostè m'està fent avui, això és una màquina de... Vull dir, això... I això no és política, Això és un lletrocini. Però això no és d'ara, Això és una màquina per fer gent independentista, perquè... No, aquí no hi ha política. No hi ha ni un gran de política. Això és com si cada dia surts amb 20 euros a la butxaca i arribes a casa i en tornes en 15. Te n'han fotut 5 cada dia. I tu tornes al caixer... O menys. Bueno, és igual, és un exemple. El tornes al caixer el dia següent, tornes a treure 20 i arribes a casa i... Correcte. No, si deixis de deure